Avui volem parlar d'educació i aturar-nos un moment a pensar quina mena de pares som. Un vídeo de la Fundació per l'Educació de la Granja. Avui volem preguntar-los o que reflexionem al voltant de si són d'aquesta mena de pares que han convertit els seus fills en el centre de la família i acaben sense adonar-se'n sobreprotegint-los o estressant-los. Ens acompanyen Cristina Gutiérrez, educadora emocional de la Granja, justament, i Eva Millet, que ha escrit aquest llibre sobre la hiperpaternitat. Ens donaran consells sobre què fer i què no fer amb els fills. Respondran les seves preguntes, per tant ja poden trucar al 93 473 35 35 i definirem què són, per exemple, els pares piconadora, helicòpter, guardaespatlles, xòfer o entrepà, per exemple, per identificar algunes pràctiques que, insistim, sense adonar-nos, sense mala fe, poden afectar el desenvolupament emocional dels nostres fills. I, per cert, mantenim el telèfon perquè també poden trucar-nos per saber el temps que farà allà on estiguin aquest cap de setmana i aquest divendres amb la Gemma Puig. Avui hem avançat una mica el temps a la carta de cara a aquest dijous, que és avui, per rebre el Carnestoltes. 2 minuts i ens hi posem. Fins ara. No és com abans, que tu en 10 anys anaves sol al col·le i de més, ara no, ara estàs tota estona amb ell, també tens més temps, que antigament la meva mare treballava sempre. Tenim una sensació d'inseguretat, de que hi ha com més perills, potser els mitjans de comunicació també donen moltíssima informació que abans no se'n donava tanta. Ens fiquem en plan que una mare t'enviï una fotocòpia o un WhatsApp amb la foto del dictat o de l'exercici que han de fer, perquè el nen pugui fer els deures, amb la qual cosa li treus aquella capacitat d'organitzar-se, de mirar la seva agenda, de veure el que ha de fer o no. Cuando lo intentas 3 veces y ves que no te hacen caso, pues ya me levanto, recojo y ya está. Porque para empezar a escuchar gritos y que se ponen como locos... Perquè es desenvolupin bé, han d'aprendre a fer les coses per ells mateixos, però és veritat que en la societat actual els pares acostumen a ser molt sobreprotectors. No és fàcil definir-se com a pare i reconèixer quins errors o quins encerts fem. Quina mena de pares som? Avui plantejàvem aquesta pregunta tot just aquest matí a l'entrada d'una escola. Què és la hiperpaternitat? Que és la pregunta que avui volem plantejar. Per què hem arribat fins aquí? N'hi ha molts de pares hiperprotectors i, sobretot, quines conseqüències té sobre els fills aquesta actitud. Recordin que poden trucar-nos per plantejar-nos el seu cas o, sobretot, les seves preguntes, perquè les contestaran d'una banda la Cristina Gutiérrez, que ens acompanya. Ella és educadora emocional i codirectora de la Granja. Benvinguda. Gràcies. Gràcies per venir. I l'Eva Millet, periodista i autora d'aquest llibre, l'hiperpaternitat, que es presenta tot just aquesta tarda. Sí. Felicitats per tant i molta sort aquesta tarda en la presentació. Gràcies i benvinguda. I la Laura Soler, que ha treballat el tema i té un parell de reportatges molt interessants que després veurem. A veure, comencem per plantejar una pregunta, jo crec força difícil, que és què és ser un bon pare o una bona mare? Qui comença? Jo? Mira, personalment penso que un bon pare o una bona mare és aquell que fa principalment 2 coses. Una és brindar amor incondicional al seu fill, això significa que sigui qui sigui, com sigui, el fill sap que l'estimarà igual. I la segona, com a educador, és entrenar els seus fills en aquelles habilitats que necessitarà per anar per la vida. L'empatia per entendre's amb els altres, el treball en equip per poder durar en qualsevol feina, la fortalesa interior per aixecar-te cada vegada que caus. Tot això és com a mínim el que hauria, o ens agradaria com a fills que fessin. Després ens expliques exactament a la pràctica com es fa. El tema aquest de l'amor, que és un tema que sempre hem de donar molt amor als fills, però com es fa més enllà d'abraçar-los i dir-los que te'ls estimes, no? Ara entrem. Tu que has treballat des de fa més de 30 anys en aquesta qüestió, en l'educació emocional, creus que els pares cada vegada tendim a ser més hiperprotectors? Sí. Rotundament, sí. I per què? Perquè jo crec que la base és la por que tenim, que por que li passi alguna cosa, por que no sigui feliç.
Jo penso que la por és la base de la sobreprotecció, allò que ens mou a sobreprotegir els nostres petits. I els nostres pares o avis, les generacions anteriors, no ho eren tant, no tenien aquesta por? No tenien tantes pors com nosaltres. Sobre aquesta qüestió, l'hiperpaternitat i els efectes de la protecció excessiva és el llibre, és el que has estudiat i treballat, Eva. Per què el vas escriure? Què et va moure? Doncs el vaig escriure perquè una persona molt propera a mi treballa amb estudiants universitaris nord-americans. I això va començar fa 10 o 12 anys. I jo veia unes coses estranyíssimes. Nens de 20 anys, per exemple, una noia que es va quedar tancada a l'ascensor del centre educatiu i en comptes d'apretar el botó d'alarma va trucar a la seva mare a Nova York, la mare va trucar a la seu de la universitat a Chicago, Chicago va trucar a Barcelona i Barcelona li va obrir la porta de l'ascensor a la nena. Com aquesta, vas al·lucinar amb aquest exemple. I després ja vaig tenir els meus fills i vaig començar a veure unes coses molt, molt curioses. I vaig tenir molta sort, jo soc col·laboradora de La Vanguardia i els meus editors em van deixar publicar sobre aquests temes. Vaig començar a publicar i se'm va ocórrer aquest llibre, que crec que fa una miqueta de falta. Sí, és útil i per això avui ens ha semblat interessant tractar-lo i també anar, Laura, a veure sobre el terreny, podríem dir, a dintre d'una casa, entrar una mica en una família per veure què és i com és una mare hiperprotectora. Sí, nosaltres hem buscat diferents exemples. En aquest cas hem anat a veure una família, que és la família de la Thaís Pou, que és una mare que té 3 fills amb diferent situació, perquè el primer el va tenir d'un matrimoni, es va separar i aquest nen el va criar amb ajuda externa, de cangurs i tal, perquè ella havia de treballar molt per guanyar-se la vida i poder tirar aquest nen endavant. Després es va tenir una segona parella amb la qual ha tingut 2 fills i ha pogut deixar de treballar. I això ha fet que la seva dedicació i la seva educació cap al primer, que era el gran, i els altres 2, hagi estat totalment diferent i el resultat sobre els nens també és totalment diferent. Jo amb el meu fill gran em vaig separar, que tenia 2 anys ell, i el vaig criar jo sola. I treballava en publicitat i tenia uns horaris que, bàsicament no el veia mai. Tirava molt de cangurs i de gent que m'ajudava perquè jo tenia que treballar. Llavors, poder amb ell tenia una relació de que no hi havia molta quantitat d'hores per poder estar amb ell, però sí que penso que hi havia molta qualitat perquè les hores que estava amb ell eren, al 100%. Aleshores, amb els altres, com se'm va plantejar l'oportunitat de deixar-ho, em vaig deixar perquè vaig voler, i llavors vaig decidir que intentava compaginar de dedicar-me només amb ells. De fet, a l'estar molt aquí a casa amb ells, amb el tema del dia a dia, anar-los a buscar al col·le, tot això, jo veig que als meus fills els encanta. El que sí que he notat és que, per exemple, amb el tema dels estudis, l'altre, el gran, que funcionava molt més sol, va arrencar abans que els petits. És a dir, era un tio molt més autosuficient, no? Jo amb els altres, sobretot amb el mitjà, m'hi vaig abocar moltíssim, perquè que en el seu moment és que tenia més inseguretats, i estava tan a sobre que el vaig col·lapsar. Però col·lapsar fins al punt que no sabia fer res si jo no estava al seu costat. Aleshores, fins que parlant amb les mestres del col·le, amb una psicòloga tal, i em va dir, no, el nen ha de funcionar sol, tu estàs aquí de reforç, si ell necessita alguna cosa que t'avisi, tu pots anar controlant, pots anar a veure que no ens deixem res, que no ens oblidem, però és ell que ha de funcionar. I va ser agafar una mica aquest rol de dir, vale, jo estic aquí, però no estic enganxada perquè et posis a fer deures, i realment vam començar a funcionar sols. Per això et dic que tot és bo i tot és dolent, no? El gran que estava més sol, que emocionalment poder li faltava més jo, a nivell d'espavilar-se en coses d'escola es va espavilar molt abans que els altres que m'han tingut molt més al costat i que els he protegit poder més, no? És un exemple, em fa una reflexió interessant, que és que tot té la seva part bona i la seva part dolenta, no? I en fi, tots els pares, en principi, actuem de bona fe, per entendre'ns, no? Definim tipus. L'Eva ha fet un exercici, per exemple, el pare o la mare helicòpter. Per cert, ho il·lustrarem amb aquests fantàstics dibuixos que ens ha fet la Mariela Carrera, a qui agraïm moltíssim que ens hagi ajudat a il·lustrar aquestes tipologies, que no volen etiquetar ningú, però sí explicar, per exemple, què és una mare helicòpter. Quin tipus de mare és? Aquest és l'exemple més clàssic. De fet, la primera vegada que es va parlar dels pares helicòpters va ser el 1969, als Estats Units, i era un
un nen que es queixava a la consulta d'un psicòleg que la seva mare estava sobre d'ell, sobrevolant la seva vida com un helicòpter. Això és una mica la hiperpaternitat, aquesta tendència a estar tot el dia sobre els fills, donant-los una atenció excessiva. Aquest és el més conegut, de fet. Que, de fet, ara també els hi diem pares drons, no? Sí, això és un terme que s'ha inventat la Cristina. Sí. Els pares drons, helicòpters. La idea aquesta de tota l'estona anar darrere o a sobre. El dron és un pas més, que són aquells que ja no van ni dins de l'helicòpter, van en mando a distància. Ah, molt bé. Saps? Llavors poden fer coses a 40 quilòmetres de distància. Que posen webcams a les colònies, per exemple. Exacte, o es demana que les colònies els nens es rentin el cap i amb suavitzant, encara que sigui una nit, i bueno... En comptes de deixar que facin el que vulguin a les colònies... Els mestres, que confien els mestres i deixin que ells ja saben el que han de fer. Què és un pare o una mare piconadora? Bueno, és una versió d'aquesta tipologia de pares. Hi ha dues tipologies, hi ha dues maneres d'educar els teus fills. Preparant-los pel camí o preparant-los el camí. Els pares piconadora els hi preparen el camí, el que és contraproduent, perquè si tu els hi arregles tot, els hi treus tots els obstacles, doncs els hi treus l'autonomia i la... De fet, en el llibre poses molts exemples, com anar a la universitat i fer la matrícula amb la mare, per exemple, no? Però això fa poc sortia un article que aquest fenomen està passant a les universitats catalanes. Cada vegada hi ha més pares que venen, que supervisen, que fan tot pels fills, però els adults, nens ja... Hem de pensar, per tant, que estem parlant de totes les edats, des de nens de 2 o 3 anys, on és força lògic que tu els hi resolguis moltes coses, fins als 20 o 20 i pico, no? És que si tu això... Planar vol dir això, fa exactament el que posa el dibuix. Totes les pedres ben les xafem nosaltres. No hi ha un conflicte a l'escola, és el pare que resol aquest conflicte, no pas passant moltes vegades fins i tot per sobre del mestre. Llavors, no pretenguis que si portes 10, 12, 15 anys fent això, que de sobte als 18 anys anda, sàpiga fer-ho, el nen, no? Màgia no. Els guardaespatlles, que és una altra tipologia. El guardaespatlles és una nova tipologia. Als Estats Units, si toques el seu fill, poden fins i tot trucar a la policia, que això és veritat. Aquí no són... Bueno, hi ha pares que han agredit a mestres i a docents, això també és veritat. Però també actuen a través de les xarxes socials. Tenen els altaveus WhatsApp, Facebook de l'escola i són molt potents i defensen els seus fills a ultrança, facin el que facin. Per tant, no estem parlant de vigilar o controlar què fan els teus fills a la xarxa. No. No, estem parlant de demanar, diguem, que facin segons quines coses a l'escola. Els xofers. Bueno, aquestes són, sobretot són mares, que en anglès es diuen soccer moms, que són les mares que porten els nens d'extraescolar en extraescolar tota la tarda, el cap de setmana, cap amunt i cap avall. També hi ha pares, però normalment és una tipologia de dona. Fan massa extraescolars, els fills en general? Sí. El que passa és que hi ha una oferta tan abrumadora i els pares som insegurs, hi ha una inseguretat. És un ofici que l'has d'anar fent a mesura que camines. I clar, de sobte et diuen, no, si fa aquestes extraescolars podrà anar a aquest lloc i aprendrà aquest idioma superràpid. Es desenvoluparà la creativitat, la imaginació, i tu et penses ja que si no hi va el teu fill no serà creatiu. El problema és que ens carreguem el seu temps per jugar, que és el que han de fer quan són nens. Escolta'm, també tenim la tipologia de Sharens, que això ho haurem d'explicar una mica. Sí, aquests són els pares que estan tot el dia fent-los fotos als nens, que els nens són moníssims, però estan tot el dia fent-los fotos i penjant-les a la web. Normalment tu els trobes moníssims, els altres no tant. O sigui, el Sharon és to share, de l'anglès, i els parents. És una simbiosi. Exacte. I també dediquen blogs als seus fills, expliquen coses als seus fills, que francament, primer no sé l'interès de la resta del món, però segon, per als nens no és convenient que també expliquis tot el que ha fet aquest nen des que ha nascut, perquè aquest nen es farà gran i això queda a internet. I entre les tipologies també els entrepans, que hem volgut destacar, què vol dir? Que és molt català. Aquesta sona molt d'aquí. Són aquells pares, mares, avis o àvies que estan al parc amb l'entrepà a la mà, sent l'ombra pacient del nen o de la nena que estan jugant amb la sorra o fent el que sigui, i aleshores de tant en tant la nena es gira i dona una mossegada a l'entrepà i continua jugant. I l'avi, el pare, la mare estan així, esperant fins que es mengi l'entrepà. I què hem de fer si el fill o la filla no menja? Bueno, has de fer el que va fer el meu marit, que és que es va menjar ell l'entrepà. Si el nen no la vol, doncs s'ho va menjar ell. No passa res si no mengen tant o si un berenar se'l salta.
Això, aquestes tipologies que hem il·lustrat i explicat d'aquesta manera, ens porten a que ens posem una mica pràctics i puguem explicar a la nostra audiència què és el que cal fer i el que no cal fer per no sobreprotegir excessivament els nostres fills. I per això hem fet un llistat. Volíem començar amb el que no, si pot ser, perquè així, en fi, potser millor és més interessant saber les coses que hem d'al·ludir. Aquí ho tenim. I la primera cosa seria sobreprotegir-los, que és una mica aquesta idea que ara hem donat. I la segona seria, companys, educar-los amb por. Què vol dir això? Això vol dir que té molt a veure també amb la sobreprotecció, educar-los amb la por nostra de pares i mares. És normal que quan neix una criatura t'arribin totes les inseguretats i totes les pors del món mundial. És normal, no passa res. El que passa és que hem de prendre una decisió com a pares, fent una pregunta, i és què volem, no? Què vols tu? Qui vols que eduqui el teu fill, tu o la teva por? Si tu dius, no, jo vull ser jo, Núria, que eduqui al meu fill o a les meves filles, doncs pot ser un exercici que és cada vegada que tinguis que prendre una decisió amb respecte al teu fill, per exemple, apuntar-lo a una excursió, una sortida, unes colònies, el que sigui, és dir, ara qui està prenent aquesta decisió? Jo o la meva por que li pugui passar alguna cosa, que em trobi a faltar, que no li agrada el menjar? Per tant, has de superar les teves pròpies pors d'entrada, no? Bueno, és que les pors nosaltres les hem d'anar superant perquè tots els humans sentim por. És una emoció primària, natural, la tenim tots els humans. Gràcies a ella també hem sobreviscut com a espècie. O sigui, no ens agrada, és desagradable, però és important que la sentim. Bueno, és que és important, no és que és impossible no sentir-la. El que hem de fer és gestionar. No és el problema de sentir por, sinó què fas amb la por que sents. Llavors, si jo sento por i no la gestiono, li fa por als animals, doncs que no vagi a veure animals, llavors la por es farà més i més gran i al final serà la por la que manarà a casa teva i no pas tu. I qui aprendrà això? Ell o ella. Tenim un exemple sobre una nena... Sobre por, sí. Nosaltres hem conegut una altra família, és la família de la Marta Fernández, del José María Vico, que són els pares de l'Ariadna, que aquesta nena tenia algunes pors i algunes no els hi donaven importància perquè pot semblar una mica que no t'afecta la teva vida, que era una por a tirar la cadena del vàter. Llavors, els pares amb això, des de petiteta, que la nena no ho feia, però com que no li afectava massa la seva vida diària, doncs tampoc no li donava massa importància. Però de sobte li va aparèixer una altra por, que aquesta que sí ja va afectar la seva vida, no? Veiem-ho. Veiem-ho. Vosaltres, amb la relació amb la paternitat, la maternitat, quan detecteu que hi ha un problema? Doncs fa un parell d'anys, un dia que es va quedar a dormir amb els avis, ens van trucar que no volia quedar-se i vam haver d'anar a buscar-la. Perquè sempre ho havia fet, sempre s'havia quedat amb tota la normalitat i de cop i volta ja no va voler quedar-se a dormir a casa de ningú. No volia ni anar a dormir a casa de les amigues. Clar, ella amb les amigues té molt bona relació i la convidaven a dormir a casa d'alguna i no volia anar, no hi havia manera. I va ser, jo crec, quan vam veure que passava alguna cosa, no era normal. Llavors vam pensar que realment no era cuento, que ja hi havia alguna cosa més. Anem a una professional, que es dedica més a això de les pors i ens dona unes pautes. A partir d'aquí comencem a treballar i la veritat és que ha sigut molt ràpid i molt bé, estem molt contents. I aquesta por de dormir és l'única por que té l'Ariadna o que ha tingut? No, tenia por a tirar de la cadena del vàter, però aquesta por sí que era des que era petita. El que passa que nosaltres no la vam agafar com una por real. No sé, pensaven que era una cosa de nens, no? I llavors què fèiem nosaltres? Doncs tiràvem nosaltres de la cadena. L'actitud nostra realment no era la correcta. Primer, perquè ens emprenyàvem, i segona, perquè nosaltres actuàvem a sobre protegint-la més quan estàvem a casa. O sigui, era, tinc por, doncs anem a dormir amb tu, o sigui, era reafirmar les seves pors. En aquest cas em sorgeix un dubte. Què hem de fer? Hem de fer cas de totes les petites pors que tinguin, o si els hi fem massa cas, això serà sobreprotegir-los? El que hem de fer són entrenar-les, vull dir, gestionar les pors. I nosaltres fem servir 3 coses. La primera, explicar als nens què és la por. La por és molt fàcil, és falta d'informació, o perquè no en tinc o perquè em falta una part de la informació. Em fa por tirar la cadena perquè potser no sé quin és el mecanisme de la cadena. Llavors, la por, com hem dit, la tenim gràcies a ella sobrevivim. Hem de decidir controlar què volem. Amb aquesta por hem de fer cas de cada por, perquè el que es busca és l'enfrontament. Com enfrontem la por? Nosaltres el que fem és
el que ens interessa és fer-la cada vegada més petita. Quan tinc un nen i té por, el que busco és fer-la més petita. Com faig més petita la por? Doncs molt fàcil, concretant-la. Per exemple, em fa por tirar la cadena. Què concretament de la cadena et fa por? Doncs el soroll. Llavors a tu no et fa por tirar la cadena, a tu et fa por el soroll de la cadena, per exemple. L'he fet més petita. I la tercera part és l'afrontament. Com és més petita, m'enfronto. Al principi l'acompanyo a tirar la cadena fins que acabi fent-ho sol. L'important és que cada petita por treballem la vacuna, que és la valentia. És l'altra habilitat que necessitem, la valentia per superar la por. La concretem i els hi donem moltes explicacions, no? Que a vegades ens sembla que ells no tenen per què entendre. Donem informació, però la informació real és la que viu el nen. I normalment superar una por superes totes les altres, que és el cas de l'Ariadna, no? El problema de l'Ariadna és que la por és invasiva, és com un virus, com quan estàs com un virus que cada vegada es fa més gran, més gran, més gran. I quan tu dius, ostres, quan passa alguna important, i llavors quan te'n vas al metge a dir, ostres, això és un problema, no? Ens truca l'Anna Maria des de Barcelona, ens agradarà molt escoltar-la. D'entrada, agrair que ens hagi trucat. Anna Maria, gràcies per fer-ho. Quin és el teu dubte? Bé, jo tinc un fill adoptat, el vaig adoptar quan tenia 5 anys, és de la Xina. Ell el van abandonar en un centre comercial de la Xina que no volia saber com és, i clar, ell té bastantes pors. Per exemple, a la nit necessita la llum encesa, necessita que jo, si estic al menjador, quan ell se'n va a dormir, tingui la llum encesa del menjador. Si me'n vaig a la cuina, tinc que deixar la porta oberta. Com que és adoptat, tinc la sensació que ell se sent insegur moltes vegades i això fa que jo el sobreprotegeixi una mica més. Ara té 10 anys, fa 5 anys que està amb nosaltres, però encara necessita aquestes coses. Molt bé, Anna Maria. Doncs ara la Cristina i l'Eva et donen alguns consells, Suposo que vols saber fins a quin punt ho has de fer i fins a quin punt t'has d'aturar, no? Exacte. Molt bé. Doncs ara t'ho contesten. Gràcies per trucar, Anna Maria. A veure, Anna Maria, jo el que et diria, primer, si tu creus que no pot, no podrà. I si tu creus que pot, podrà. En les dues coses tens raó. Evidentment, la sobreprotecció el que provoca és més pors, més inseguretat i més falta d'autonomia. Llavors, és natural que tingui por, i evidentment ell, amb la seva història, més, no? Però el que hem de fer és parlar. Què concretament de quedar-te sola a la nit et fa por? Què concretament de no estar amb mi et fa por? Què concretament... Perquè cada vegada que concreto la faig més petita i al nen li facilito l'enfrontament. I després parlar que el que jo necessito, el que ell necessita, el teu fill, per superar la por és la valentia. I cada vegada que s'atreveixi a entrar sola a l'habitació dius, ara acabes de ser valent, ostres, felicitat, 2 petons. Llavors puc fer cada vegada més gran la meva valentia. Més gran la valentia, més petita la por. Recuperem la nostra pissarra, del que no s'ha de fer. Prengui nota del que no s'ha de fer. Dèiem sobreprotegir-los, educar-los amb por. No anem tan ràpid, que ens en quedaven 3. A veure, no ens estem entenent gaire. Els que no, tornem a la pissarra dels que no, sisplau. La hiperocupació. Ara, la hiperocupació, justificar-los i demanar-los permís. A veure, expliqueu-nos aquests 3 conceptes. Doncs la hiperocupació és que els nens ja estan bastantes hores a l'escola, especialment durant la primària, i no tenen temps per estar a casa tranquils, per jugar, per avorrir-se, per estar tranquils. Hem de deixar que s'avorreixin, Sí, hem de deixar perquè, a més de l'avorriment, surt la famosa creativitat. A vegades estàs avorrit i comences a llegir, o comences a pensar, o et surt alguna cosa. Hiperocupats vol dir també hiperestressats en un futur, Clar, estem tots estressats. O sigui, hem de... En un futur i ara. Bueno, ara. Sí, per fer adults estressats, però ells també, no? I tant, que està mare de Déu. La justificació també és una característica de la hiperpaternitat. I mira, hi ha un exemple fantàstic. Ahir va sortir una notícia que hi ha una escola primària a Girona que han expulsat a 3 nens de primària per bullying a un altre company. Doncs els pares dels 3 probables bullies, presumptes, s'han posat com motos. Estan amenaçant a denunciar l'escola que com s'atreveixen a expulsar els seus fills. Jo crec que hi ha d'haver una mica d'autocrítica, veure què passa amb els fills. Els fills no sempre tenen la raó. Són molt llestos, fantàstics, estupendos, però no sempre tenen la raó. És el famós esque. No, esque és pilotes fora, és la culpa dels altres. I si a sobre el papa i la mama et diuen que la culpa no és teva, és que al final t'ho creus. I quan arribes a la universitat o a la feina, doncs duraràs 2 dies. I en aquest sentit donar també molta confiança en els professors, en els mestres, en la gent que està amb ells. S'ha perdut la confiança
confiança en l'escola. L'autoritat. No, i a part de generar por, els nens es converteixen en petits tirans, no? En petits dictadors. Omnipotents. I demanar-los permís, tampoc aquesta pregunta que sense voler fas, que vols anar a sopar? Fora. Fora tot. Jo he sentit, què vols prendre un dansi? Un nen de 4 anys? És que saps què passa? El món ja és prou complicat i complex com per confondre més a les criatures. El pare i la mare són els pares i les mares, i no són ni les agendes del WhatsApp, ni les secretàries dels deures, ni de dir-li cada moment el que han de fer, ni tampoc són les minyons a la casa. El pare és el pare i la mare és la mare i el nen és el nen. I fa el que toca i punto. Per tant, des de ben petitons no cal utilitzar cap to excessivament autoritari, però s'han de donar ordres, no fer preguntes. O sigui, el que està clar, està clar. I el que no, parlem-ne. Però això de... Hi ha nens que diuen, ai, que et podries rentar el cap amb nen de 10 anys. Perdona, de qui és el cap? Teu o seu? Vull dir, a veure, no. A veure, ara sí, passarem a la pissarra del que sí hem de fer, actituds que, en fi, hauríem d'afavorir, aquí ho tenim. A veure, les llegeixo de cop. L'amor incondicional, confiar-hi, ens hem de conèixer, ens hem de relaxar, somriure i fer-los responsables. Sobre el tema de l'amor incondicional, què vol dir? És a dir, acceptar el nostre fill sigui com sigui? A la pràctica, què vol dir, un amor incondicional? Mira, molt fàcil, poso un exemple. Ostres, ets un pesat, sempre igual, no? És canviar això per... Avui el teu comportament ha sigut bastant pesadet, però no té res a veure amb a tu ets. És diferenciar qui ets al comportament, no té res a veure. Sí? Aquesta és una mica el que separo amb el nen, és que avui m'he portat malament, però no sóc dolent. No el que és, sinó que avui o portes una setmana que t'has portat fatal i no has faltat el respecte, però no ets un irrespectuós. Per tant, amor incondicional no és després justificar-los i defensar-los, No, això no, al revés. Per això. Confiar-hi. Ells poden fer el que se'ls planteja. Poden. El que és un error és dir-los ja des de petit, és que tu ets fantàstic, meravellós, especial, el millor, però no donar-li eines per ser així. Són nens que creixen pensant-se que són lo más, però realment no han fet un esforç per ser-ho. Aleshores... Això em recorda una frase d'una nena de 7 anys, la Júlia, que va venir d'excursió de colònies i ens va dir, ostres, puc fer més coses de les que em pensava. Clar, quin gran descobriment per ella. M'encanta, ets meravellosa, però no hagues nada, no sé què... Què vol dir que ens hem de conèixer aquí, els pares, a nosaltres mateixos? Ens hem de conèixer els pares amb la família. Coneixem realment els nostres fills? Els fills saben qui som nosaltres, realment? Quins són els nostres somnis? Que els hi preguntem a la nit? Important, tanquem la tele, parlem i preguntem, però no fem com diuen els nens, no fem preguntes cutres. Què has fet avui al col·le? Això és una pregunta cutre. Cada dimecres. Quina és la bona pregunta? Mates, anglès, què vols? I quina és la bona pregunta? Quines són preguntes per conèixer-nos, sí? Preguntes per conèixer-nos, per exemple, és en família, escolta, quin ha estat el millor moment del dia? I el pitjor? I tu l'expliques a la teva filla, i jo als meus fills, i ells que t'expliquin, si volen, i si no, ja entraran. I, per exemple, com creus que ens va com a família? I què creus que ens falta? Què podem millorar? Això és conèixer-nos. I la coneixença aquesta, la de veritat, fa que tinguem aquestes arrels profundes que ens comporten empatia, seguretat, agraïment, i quan siguem adolescents, els nostres fills, pugui haver aquesta entesa profunda i respectuosa que falta. Deixeu-me dir ràpidament, el somriure, fer-los responsables, que queda ben entès en tot el que hem explicat, i relaxar-nos, que això no ho tenim en compte, però també és important, donar-los temps. La infantesa no és un camp d'entrenament per aconseguir un supernen. La infantesa és un moment per gaudir i per aprendre, però no per anar hiper... Fa poc vaig llegir, perdona Laura, només un segon, vaig llegir una frase que em va semblar molt significativa. Volem en els 2, 3, 4 anys nens que siguin ja com els adults que pretenem que siguin, no? I tot té un recorregut. Digues molt ràpid perquè tenim una trucada. Jo només volia afegir que també hem de treure la culpabilitat dels pares, perquè cada fill és com és, també, no? O sigui, jo en tinc 3, per exemple, i els educo igual, i cada un m'ha sortit com m'ha sortit, ja ho deia la Bíblia, no? O sigui, a Adán i Eva els van sortir 2 fills, i totalment diferents, no? Això és superimportant perquè és aquelles coses que s'ha de defensar, perquè és aquella emoció que venen, almenys a mi venen molts pares, no? La culpabilitat és un tipus de por, i la por paralitza. A més de tot, el que fa més paralitza. Llavors, tu saps el que has fet i com ho has fet, i ja està bé. Què puc fer a partir d'ara, aquesta nit? Això és la qüestió. Centrem-nos en el que puc fer a partir d'ara. Que els pares no se sentin culpables. No, perquè el que fa és pitjor. L'Anna Maria de Barcelona ens truca i també li volem donar veu. Anna Maria, bon dia, gràcies per trucar-nos. Endavant. No, tinc una neta que li fa molta por al foc.
O sigui, quan els petardos de les festes, de les llumetes dels pastissos de compleanys, li fa molta por i no sabem què fer. Doncs ara us donen alguns bons consells, la Cristina i l'Eva. Què pot fer? Gràcies, Anna Maria. Doncs Anna Maria primer explica què és la por, que no passa res, que no se preocupi per tenir por. Després ensenyar-li què és el foc, no? I una mica, una espelma, un pare o una mare la pot intentar apagar amb el dit, amb els dits mullats, intentar que potser ella ho faci, acostumar-la a poc als sorolls i concretar què concretament del foc et fa por, què concretament d'aquest soroll et fa por. Contra més petita serà més fàcil que s'apropi a aquell foc o a intentar estar una mica... No cal que estigui tampoc davant dels petardos, perquè no és necessari, però sí que l'afrontament, perquè, sobretot, no tant per aquest petardo, sinó per aquesta contaminació del foc que anirà. I cada vegada que ho faci, ostres, que valenta. Ara parlem del foc, perquè és el que ens plantejava l'Anna Maria, però entenc que és la pauta a seguir amb tots aquells pares que tinguin fills amb També hi ha un altre mètode que es parla en aquest llibre, que és d'una psicòloga que he entrevistat, que es diu Maribel Martínez, que és un mètode una mica bèstia, però que funciona molt bé, que és presentar-li al nen com una història de terror, dir-li, a veure, tens por al foc, per què? Què et pot passar? Que es pot incendiar la casa? Aleshores el nen, oh, sí, i aleshores que tots morim, oh... O sigui, fer-li com presentar-li el pitjor que pot passar, veure que el nen pot resoldre les coses perquè pot sortir-se, ell mateix amb la seva imaginació pot treure eines per afrontar aquella por i també per donar-se compte que és una història. O sigui, això ho fas, és un exercici que ho fas en 5-10 minuts i acaba. En sé que ho veu més petit, no?, del que és. Clar, és una mica... També pels adults va molt bé. A vegades penses, què és el pitjor que em pot passar? Això? Ah, doncs, bueno, tampoc és tan horrorós. No està tan malament. Eva, Cristina, ha estat un autèntic plaer. Esperem poder-vos tenir més dies aquí al programa per comentar aquestes qüestions, Laura, que, en fi... Ens han quedat moltes coses. Ens han quedat moltes coses, ho sabem. Per això és un tema... En fi, la paternitat o la maternitat és un tema que no s'acaba mai. Esperem que hagi estat també de l'interès dels nostres espectadors i seguirem buscant més aspectes per poder explicar-los i donar eines a la gent perquè se'n surti millor en aquesta dificilíssima professió. Gràcies per venir. Moltes gràcies. Gràcies a les tres.